És una de les senyalitzacions que el col·lectiu Pedalem la Garriga ha col·locat en un dels camins que uneixen la Garriga amb Cardedeu. Es tracta de la primera ruta del projecte Connectem la Garriga, amb què el col·lectiu vol afavorir la connexió en bicicleta entre els pobles propers i reduir el transport motoritzat, tant en la mobilitat quotidiana com en l'oci i el turisme. Connectar la Garriga amb els pobles veïns pels camins més senzills i segurs, és a dir, que no passin per carreteres ni encreuaments perillosos, i buscar camins que el paviment sigui fàcil, que no s'hagi d'anar per corriols ni camins complicats. El camí comença des del pas a nivell de l'estació i passa per aquí el Malivern, puja cap a no arriba a Samalús, però direcció a Samalús. Allà és un punt on fa una mica de desnivell, això la gent ho ha de saber, perquè hi havia una altra opció més planera, però menys segura, perquè s'havia de fer un encreuament de carretera més perillosa, i després ja va fins a Corrodamunt. I de Corrodamunt arriba a Cardedeu, als Pinetons. La ruta a la Garriga-Cardedeu en bicicleta compta amb un itinerari senyalitzat i un track al Wikiloc de l'entitat Pedalem la Garriga. La intenció també és denunciar la falta d'infraestructura ciclista que hi ha a la comarca, segons el col·lectiu. Perquè, per exemple, l'Ametlla tenim de rotonda a rotonda, un quilòmetre i mig, però no hi ha una connexió segura per arribar-hi en bicicleta. No? S'ha de passar sempre per carretera i tenim la C-17 que ens bloqueja molts dels passos que hi haurien. Ara l'entitat també s'ha proposat senyalitzar rutes fàcils i segures per desplaçar-se en bicicleta fins a l'Ametlla del Vallès, Granollers, Aiguafreda i Santa Eulàlia de Ronçana.